Bon dia, mamers! Ens trobem ara mateix en un dels llocs on et podràs reunir amb els companys i companyes entre classe i classe. Aquest és només un dels espais que tindreu si voleu gaudir de tota l'experiència de la Facultat de Ciències. Així que anem a descobrir-la! Aquesta facultat és el centre neuràlgic del campus. Això què significa? Doncs que passareu per aquesta facultat tant si estudieu aquí com si no. Nosaltres mateixes ens hem passejat per aquests passadissos per anar d'una banda a l'altra del campus. I també ens hem perdut. En el vídeo de Biociències us explicarem com no perdre-us per tots aquests laberints. Així que no us ho perdeu. De fet, una extrema porta cap a Medicina i l'altra cap a Enginyeria, tot connectat per les ciències. Si hem de descriure la facultat amb una sola paraula, nosaltres ho tenim molt clar, i és que és diversitat. És un espai molt gran d'aprenentatge i a més té un plus i és que comparteix espai amb tota la gent de Biociències. De fet, es parla que les dues facultats són com un minicampus de la UAB, però totes aquestes parets. Les dues facultats treballen molt bé juntes i tot i que sempre trobarem petites competicions internes per veure quina és millor que l'altra, conviuen bé i els hi funciona això de compartir espais. De moment. El terme diversitat està reforçat amb tots els continguts i tots els graus que acabes aprenent aquí, perquè realment tens molt per escollir. A la Facultat de Ciències, el tenir tots els graus al mateix edifici facilita molt conèixer companys que no siguin del teu mateix grau i fer molta pinya en tota la facultat. Si vols, per exemple, venir a estudiar Geologia i Ambientals, el que has d'agafar és la motxilla, aquella que utilitzes pels festivals, i venir aquí. La necessitaràs per anar per tot Catalunya, des del Priorat, passant pel Pirineu, anant després a la Costa Brava. Què ets més de física, química o nanociència? Cap problema. Aquí agafes la teva bata i explorar tots els laboratoris, que en tenim molts. Des dels laboratoris de nanociència fins als d'òptica, com aquest. Però no només això, també s'utilitzen altres aparells que ofereix el servei de la UAB, com el de microscòpia o el de raigs. I si el que t'interessa més són les matemàtiques i l'estadística, cap problema, perquè en aquesta facultat t'ho posaran molt fàcil per desenvolupar i fer créixer les teves aptituds. La Facultat de Ciències disposa d'una alta diversitat d'espais de suport a la docència, des de laboratoris, de física, nanociència, nanotecnologia i química, fins a aules d'informàtica, de mapes i de microscòpia petrogràfica, que us permetran experimentar des del primer curs. I si encara dubtes de la diversitat que hi ha en tota aquesta facultat, també trobareu fins i tot una peixera. Home, Anna, explica-ho bé, a veure si es pensaran que això és l'aquàrium. És veritat, tens raó, Sandra. És un espai ple d'ordinadors amb unes finestres de vidre i unes rajoles que recorden, bàsicament, això, una piscina. Aquesta facultat està connectada amb molts centres de recerca, com aquest, el de Matemàtiques. I no només perquè molts dels professors hi treballen. L'enorme quantitat de centres d'investigació d'alt nivell que envolten el campus facilita que els estudiants puguin impartir classes, fer les pràctiques i fins i tot quedar-se a treballar aquí. Però el més important sou vosaltres, els futurs estudiants. Ja sabem que el paper dels estudiants és molt important i que sempre tots teniu aquella por el primer dia d'arribar i no conèixer cap persona. A tots ens ha passat. Com veieu, és una facultat amb molta vida. Els passadissos estan plets de gent xerrant, prenent el cafè, repassant per un examen... Les taules que trobem cada 2x3 permeten poder fer de tot sense haver de sortir de la facultat. Però si preferiu un espai més tranquil·let, cap problema. Aquí teniu una biblioteca on podeu concentrar-vos al màxim i a més podeu desenvolupar unes aficions que potser no sabíeu ni que teníeu. Els escacs de la biblioteca de la facultat es troben fora de servei per la Covid-19. Consulteu abans la vostra consergeria de confiança. I si el que necessites és descansar, t'ho posem molt fàcil. La plaça del Rellotge del Sol és un espai perfecte per prendre el solet entre classe i classe. Aquí, fins i tot, us podreu trobar amb els castellers de la UAB, els Ganàpies. I el més important, aquí al costat està el bar. I si t'has quedat amb ganes de més, que ja sabem que sí, només tens una solució. Venir a estudiar aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. I mentrestant, recorda que et pots subscriure al canal de YouTube de la UAB.